La Ruta dels Tres Reis és una invitació a conèixer quina és la dimensió profunda que té una part essencial del nostre territori a l'hora d'explicar qui som i d'on venim. Ens referim a un espai de confluència de les Terres de l'Ebre, dels ports, d'Aragó. Evidentment és aquest espai de confluència entre tres terres germanes, entre tres espais de referències culturals i humanes radicalment vinculades. A través d'aquesta ruta nosaltres podem visitar, per exemple, el Castell dels Calatraus al Canyís, que és una meravella des d'un punt de vista arquitectònic i sobretot des del punt de vista pictòric, no? I podem contemplar obres mestres que ens ajuden de cop a reviure temps llunyans que són arrel del nostre, però a més, diguem-ne, hi constatem tot un espai simbòlic que ens eixampla la mirada sobre el món medieval. Si nosaltres anem a Morella, evidentment, diguem-ne, hi ha aquesta estructura urbana formidable que diguem-ne, els contraforts que sostenen aquest castell magnífic, on van passar episodis molt notables de les guerres carlines, de tot aquest espai que des d'un cert aïllament geogràfic va generar tot un món únic que avui continua fascinant-nos. I en el cas de Tortosa, esclar, Tortosa és l'Ebre, per tant, el nom que dona origen a la península ibèrica. Estem parlant d'unes arrels fecundes. És el món ibèric, però també, evidentment, és el món romà, és la d'Artusa, és la gran ciutat àrab que va ser reconquerida l'any 1148. Per tant, diguem-ne, tenim aquest recorregut, aquest itinerari que, si voleu, ens vincula a l'espai geogràfic de l'Ebre, però a l'espai geogràfic dels ports, és una oportunitat excepcional, no? Per mirar enrere, comprendre millor qui som i, a més, per conèixer més a fons una de les parts més meravelloses, més excepcionals del nostre paisatge, del nostre país.